Les urbanitzacions de Mas Usall, Els Pins i Lió de Banyoles han començat el sistema de recollida de residus porta a porta aquest dimarts al vespre. Aquesta era la tercera fase del nou contracte de recollida de residus després del canvi de contenidors a la ciutat i més tard la recollida porta a porta comercial. Aquest dilluns es van retirar els contenidors de la via pública, excepte els de residu verd, i a partir d'aquesta setmana la cinquantena d'habitatges d'aquests tres sectors de la ciutat han començat amb aquest nou sistema. El regidor de Polítiques Mediambientals, Albert Obert, ha explicat que la posada en marxa del servei s'ha dut a terme sense grans incidències. I és normal que sempre hi hagi alguna petita incidència, que si es deixen una bossa o si el veí ho ha tret massa tard i ha passat la recollida, però normalment es dona un marge de dos o tres mesos perquè la gent es vagi habituant al nou sistema. Però en principi, fins on sabem, doncs, avui ha anat bé la recollida en aquests tres veïnats i aviam ara els veïns com responen i esperem que sigui una millora en tots els sentits, no? Tant a nivell de veïnat, de comoditat, com a nivell de millorar el que és el sistema de recollida i sobretot doncs, millorar les fraccions a l'hora de destriar. A partir d'ara es recolliran les diferents fraccions dels veïns i veïnes 4 dies a la setmana. Des de l'Ajuntament, a mitjans del mes d'abril, ja es va fer una xerrada informativa on es van donar els detalls de com seria el funcionament del nou model de recollida de residus i en la que també es va fer entrega de diferents bujols per cada fracció, així com de les etiquetes per identificar el residu tèxtil sanitari. Properament també s'entregaran bosses Big Bag per poder començar a fer la recollida porta a porta de les restes vegetals. Hi ha la intenció d'aquests veïnats treure els que són els contenidors de residu vegetal i que cada veí tindrà una gran bossa, un big bag, per treure el que és el residu que generi del seu jardiner, a nivell el jardí, a nivell domèstic, i anirà a demanda. O sigui, cada 15 dies hi haurà recollida de residu vegetal, els dilluns trucaran a la deixalleria, diran, uita, trec el sac de residu verd i es recollirà. Està previst que en els propers anys s'apliqui el sistema de recollida porta a porta a altres barris de la ciutat, tot i que des de l'Ajuntament expliquen que encara s'ha d'estudiar cada zona per veure on és més factible.